El ministre d'Educació de la Unió Europea, Joseph Berten, ha presentat avui un projecte de llei que determina que els nens del vell continent siguin escolaritzats en alemany com a primer idioma. Passen a ser l'anglès segon idioma i el francès tercer idioma. Altres idiomes regionals, com ara el castellà, passarien a ser una assignatura optativa. El ministre d'Educació sembla que persegueix, mitjançant aquesta llei, complir una de les seves propostes, que apuntava que calia alemanitzar els alumnes espanyols per poder sortir de la crisi. Des de la Unió Europea considerem que és molt important l'educació dels nens, per tant és un tema que ens hem de prendre seriosament. El que no pot ser és que aquests nens estudien en llengües absurdes i no es basin en llengües realment importants com és l'alemà. Els nens petits d'Espanya, Itàlia o Grècia estudien en llengües absurdes que no ens porten enlloc i en canvi tenen l'alemà, que és un idioma molt festiu, molt agradable, fàcil d'estudiar i que ens permet anar sobre rodes. Per tant, vinga tots a estudiar en alemà. El ministre espanyol d'Educació no ha valorat la proposta perquè encara li estan traduint. Malgrat això, la comunitat educativa s'ha volcat al carrer a manifestar la seva oposició a la proposta del ministre alemà, dient que no acataran la sentència.